El Baxi Manresa es desplaça aquest dissabte fins al Coliseu de Burgos per afrontar un partit important a la Lliga ACB de bàsquetbol. Els manresans no viatjaran sols, ja que un autobús fletat per viatges massaners acostarà un grup d'aficionats manresans fins a la localitat castellana per donar suport al seu equip. Serà el primer desplaçament de l'afició manresana després de la pandèmia. La rumorologia es va disparar ahir amb un tuit de la web encestando.com on asseguraven que Ismael Baco, el pivot del Baxi Manresa, té una oferta del Salguiris. Ràdio Manresa fa una setmana havia parlat amb el jugador sobre com es troba el Baxi Manresa per afiançar el seu futur com a primer pivot d'una plantilla. Sí, ja fa dos o tres mesos que sóc aquí. Començo a acostumar-me a la ciutat i també em sento molt còmode dins l'equip. Crec que és una gran oportunitat per mi, perquè quan jugava a l'Euroliga era la segona o la tercera opció i aquí sóc més aviat la primera. Ara puc demostrar que puc tenir un rol important dins un equip. De fet, em dóna la sensació que he crescut molt com a jugador en els últims dos mesos a Manresa gràcies a que tinc més oportunitats. Ximo Moneke s'ha lesionat i serà baixa per al partit de Burgos. En Lliga EVA de bàsquet, el Navas es desplaça a la pista del Girona, un partit important per seguir aspirant a estar a la part alta de la taula classificatòria, mentre que l'Artés rep la visita del Sant Feliu, un partit clau per als navassencs que es podrà seguir per la plataforma Xarxa. En futbol tercera divisió, el Centre d'Esports Manresa es desplaça al camp de la Pobla de Mafumet el diumenge al migdia, amb la intenció de seguir sumant lluny del Congost, mentre que en futbol sala segona divisió B, el Covisa Manresa jugarà a la pista de Segorbe amb el mateix objectiu, poder sumar lluny del Pujolet.